Un museu de colors. Què hi hem vingut a fer, aquí? Es veu que ara ens parlaran dels colors. Sí, sense colors no hi hauria floretes. Ni galetes de maduixa. Sense colors els quadres serien avorrits. Com aquesta visita al museu. Quin avorriment! Bon dia, nois i noies. Avui som aquí per parlar del color en la pintura. Com podeu observar, els colors són infinits i se'n poden fer tantes variacions com el pintor o la pintora vulgui. Per tant, els colors són molt importants. Sense els colors tot quedaria en blanc i negre. I això seria molt avorrit, oi? Sí, seria molt avorrit. Molt avorrit. Verònica? Ui, ho he fet jo, això? No ho sé. Prova de dir-li una cosa bonica. M'agraden les floretes a dalt de les casetes. No li agrada com canto. És molt estrany tot això. Visca! Què hi fas aquí dalt, Llorenç? Oh, què se n'ha fet dels colors? Ei! Què ha passat? Ara no he cantat, no he sigut jo. Estan passant coses molt estranyes. Oh! Anem a veure què és. És meu, és meu! I un, i un altre, tots per mi! Deixaré tot el món sense colors! Quin descans. Com que quin descans? Em pensava que era jo la que feia pensar els Per colors. aquí veig més colors. Però què vol fer? Sóc el pintor avorrit És veritat que fa cara d'avorrit, de molt avorrit. i he vingut per emportar-me tots els colors. No! Ostres, i ara què fem? Ei, mireu! Del vermell passo al blau fent un salt. Ara tu, Hilari! Mira què faig. Del vermell passo al... Ai! Misha, quina mala cara que feu. Què us ha passat? Ara som molt avorrits. És que el dibuixant avorrit està xuclant tots els colors. Quina ximpleria. Ah, sí? I sabeu com ho fa? Amb una màquina xucladora que fa... I que té un contenidor on hi van tots els colors. A nosaltres també ens ha xuclat els colors. I aquest és l'últim quadre de tot el museu que queda en colors. És molt especial i per això l'hem de salvar. Per què? Per què és tan especial? Perquè té els 3 colors primaris. Amb aquests 3 colors es poden fer tots els altres. Ah, sí? Esclar, si els barreges surten tots els altres colors. Colorets meus, on sou? Veniu amb mi! Hem de salvar aquest quadre. Així podrem recuperar tots els colors. Llorenç, has dit que la màquina xucladora té un contenidor pels colors? Calla, que ve! Segur que el contenidor té un límit. Esclar, el que hem d'aconseguir és que arribi a aquest límit. Ah! Ja us tinc! No us escapareu pas. He vingut per endur-me tots els colors. Són tots meus. I aquest quadre també és meu. Doncs no te'l pensem donar. No t'acostis a la meva màquina.
D'acord, ens rendim. El quadre és tot teu, ara. No, Que sí, ja se'l pot quedar. com vulgueu, però serem sempre avorrits. Què passa? No! Mira! Em noto molt estrany. Perquè ara tens colors. I els colors ens fan estar molt feliços. Amb colors podem pintar moltes coses. Sí. A veure, qui vol pintar? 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 Aquí teniu tots els colors que vulgueu. Jo! Ai! Perdó, vull dir que jo vull pintar.